Bé, nosaltres és que sempre ho hem enfocat d'aquesta manera, de màxima col·laboració i màxima empatia amb la policia local i inclús amb el govern municipal, però des del sentit comú i des del servei que hem de donar a la ciutadania, més que queixar-nos, més que fer declaracions de que estem sobrepassats, caldria anar en el quid de la qüestió i intentar treballar per solucionar el problema. Què és el que a nosaltres ens sembla que estaria bé de fer? Doncs, en primer lloc, sempre es parla, i és així, de que hi ha una dificultat legal per poder fer actuacions contundents, que és el que caldria en aquests moments contra les ocupacions il·legals, conflictives i les màfies. Com s'aconsegueix això? Amb un canvi legal. Qui pot fer aquest canvi legal de la normativa? El govern espanyol. Per això ho hem dit moltes vegades, ens oferim a acompanyar el govern municipal i a tots els municipals, si convé, al Parlament espanyol a exposar la situació i que es procedeixi amb aquests canvis legals. Això és el que crec que la ciutadania, des del sentit comú, ens demana, perquè la situació en aquests moments és d'una absurditat i no pot continuar d'aquesta manera. I en segon lloc, també volem posar de manifest que la solució en aquesta qüestió, tot i que a curt termini sí que pot ser aquesta contundència policial amb les eines legals que convinguin, la solució a llarg termini va per l'assumpció per part del govern espanyol també del dret a l'habitatge com un dret bàsic de la ciutadania i a partir d'aquí construir una societat segura de futur en base als drets actuals. Per tant, jo penso que estem absolutament orientats a acompanyar tot el consistori municipal a reclamar a Madrid aquest canvi legal.